Hola. Avui som aquí per donar veu a Iris, Concepción i dues dones, una d'elles assassinada avui, de 36, 35, 38 i 31 anys, i residents a Tenerife, Màlaga, Galícia i avui a Vigo, per tal de trencar el silenci i demanar justícia. Ens concentrem aquí per recordar que els drets de les dones són drets humans i que el fet de voler vulnerar-los és una injustícia i significa una manca de reconeixement de l'autoritat i la llibertat femenina. Malgrat els avenços obtinguts en la igualtat de drets, es continuen aplicant des d'una perspectiva patriarcal. Vivim en una societat estructurada a partir del desequilibri de les relacions entre homes i dones. Existeixen molts tipus de violència, però a més, hi ha una violència específica contra les dones, que s'ha emprat com a instrument per mantenir la discriminació, la desigualtat, les relacions jeràrquiques i el poder dels homes sobre les dones, la violència masclista. Parlem de dades. Segons el Consell d'Europa, entre el 20% i el 50% de les dones a Europa són víctimes de la violència a mans de la seva parella, sense cap tipus de diferència de categoria social o de grup d'edat. Amnistia Internacional assenyala que al món una de cada tres dones pateix abusos al llarg de la seva vida i que el 70% de les dones assassinades ho són a mans de les seves parelles o exparelles. El 2014, segons les dades oficials, a l'Estat espanyol van ser assassinades 59 dones, 14 de les quals a Catalunya. En canvi, la xifra real supera les 100. Aquest 2015, comptant aquestes quatre últimes dones, ja són 42 les víctimes mortals. Aquestes són xifres oficials que no inclouen els feminicidis duts a terme per altres familiars que no siguin la parella o exparella sentimental, com fills, cunyats, tiets, etc. Així com tampoc homes amb qui la víctima no tenia relació familiar, com per exemple la violència cap a les prostitutes. Les transsexuals tampoc es troben incloses en aquestes xifres. Ara que vivim una gran estafa anomenada crisi, la xacra de la violència masclista es torna silenciosa i la lluita per la igualtat i la denúncia social de qualsevol forma de violència contra les dones retrocedeixen davant la impossibilitat material de sobreviure. La manca d'autonomia i llibertat que moltes vegades envolta les dones les situa en una posició de dependència i d'inseguretat que les fa més vulnerables. I la realitat és que davant aquesta colpidora situació només hi cap la denúncia, el rebuig, el posicionament i l'acció. Des del col·lectiu feminista L'Hora Violeta condemnem enèrgicament cadascun dels assassinats provocats per la violència masclista i seguirem treballant per fer visibles totes les violències que patim als àmbits domèstic, laboral i social. Desvetllarem i actuarem contra els estereotips culturals que sustenten la violència vers les dones i que es transmeten de generació en generació, posant de manifest la necessitat d'adoptar mesures de prevenció educatives i socialitzadores que aturin aquesta violència, mostrant la nostra posició ferma sempre a favor de les víctimes i de les persones i dels col·lectius que la recolzen i en contra dels maltractadors, ajudant a trencar el silenci. Exigim tolerància zero a les violències masclistes. Si ens